Els contes apropen els més petits històries allunyades de la seva realitat. És per això que l'ONG Global Humanitària utilitza aquesta eina per fer-los saber com és la vida d'altres infants amb menys sort i menys possibilitats que ells. L'Hora del Conte arriba a les biblioteques de Badalona per fer veure als nens badalonins les dures condicions en les que viuen els infants als països del Tercer Món. Les narracions es basen en històries reals i s'il·lustren amb les fotografies de nens que treballen i sobreviuen en una realitat llunyana, però real. La Jana treballa en una bòbila, recollint fang per fer maons. S'hi passa tot el dia, sense anar a l'escola i en condicions pèssimes. És la seva manera de lluitar contra la pobresa. La seva vida s'explica al conte El tresor amagat, un dels relats que Global Humanitària explica a les biblioteques de Badalona. A la ficció, la història de la Jana té un final feliç. La Jana té un somni. I com ho aconseguirà si ella sempre té que estar treballant allà? Pues un dia, aquella pala fa una troballa. I què trobarà la Jana? Però només us puc dir que gràcies a la troballa, tots els somnis de la Jana es compliran. A la vida real, però, la Jana no hi trobarà res, només pedra. Almenys mentre es mantingui la situació de pobresa i el govern no prengui mesures. El cas de la Jana és només un dels 215 milions de nens al món que es veuen obligats a treballar. Les causes principals és la pobresa, la necessitat d'arribar a final de mes i, per tant, doncs, ajudar els pares a treballar. Això doncs, els minva les possibilitats d'anar a l'escola. Si a això li sumem que hi ha moltes mares que no han anat a l'escola, per tant, el valor de l'educació doncs, tampoc es té com s'hauria de tenir. És a dir, la mare que està alfabetitzada i ha anat a una escola dona molt més valor a que els seus fills vagin a una escola. El fotògraf badaloní Juan Díaz s'ha encarregat de posar cara als protagonistes dels contes. Amb la mostra, Treballar no és per infants, els més petits també poden veure la realitat dels nens a països com Bolívia, Perú, Cambodja o Nepal. Hay niños que trabajan en ladrilleras, que hacen desde pues, bueno, amasar el barro, compactarlo, hacer los moldes, quemarlo, cargarlos en los camiones. Niños que trabajan en vertederos de basura buscando pues, bueno, cosas que se puedan reciclar, plásticos, botellas, vidrios. Después niños que trabajan pues, en lo que es la venta ambulante, en la confección de petardos. Amb les fotografies i sobretot a través dels contes, els infants d'entre 4 i 12 anys es posen per primer cop a la pell d'uns nens aparentment iguals però amb unes mancances que no haurien imaginat. Els nens de les nostres ciutats no poden entendre-ho si no és amb un conte. Estan tan acostumats a veure imatges dures i dures que els hi han dit que allò ni es mira, si no és un videojoc. Aleshores, mitjançant aquests contes, els transportem a una realitat que potser ells entenguin, que hi ha nens com ells que no tenen ni senzillament esmorzar. L'Hora del Conte ja ha passat per les biblioteques de Can Casacoberta, Llifia i Sant Roc i properament ho farà a Pomar i Lloreda.